Hola, soc Joan Ramon Sanchis. Soc catedràtic d'Economia de l'Empresa i este és el meu canal de YouTube Parlem d'Economia. Com ja sabeu, estic fent diferents vídeos sobre exercicis i preguntes que solen eixir en els exàmens de l'assignatura d'Economia de l'Empresa de les proves d'accés a la universitat, de les PAU. En este vídeo del que anem a parlar és dels exercicis que solen eixir sobre el concepte de alternatives productives econòmicament eficients i de productivitat. Són exercicis que fan referència a calcular la productivitat global de diferents alternatives per a seleccionar una d'elles i que també solen demanar el que seria el càlcul de la productivitat del factor treball. De manera que en este vídeo el que vaig a fer és explicar-vos primer els conceptes teòrics relacionats amb les alternatives productives eficientment econòmiques i després explicar-vos també el concepte de productivitat global i de productivitat del treball per a resoldre després un exercici que correspon a la convocatòria de juny de l'any 2018. D'aquesta manera, diguem que completaríem ja tota la col·lecció de vídeos en els que apareixen els diferents exercicis que fan referència a tots aquests conceptes de l'assignatura d'Economia de l'Empresa. Així que moltíssima sort en els exàmens i si voleu fer-me alguna pregunta o teniu algun dubte, només teniu que fer-ho en un comentari en el vídeo que jo vos comentaré. Així que, endavant vídeo! En el vídeo d'avui anem a parlar sobre la productivitat en l'empresa i anem a resoldre un exercici sobre productivitat global i productivitat del factor treball que s'ha presentat en un dels exàmens de l'assignatura d'Economia de l'Empresa de les proves d'accés a la universitat. Bé, així teniu l'estructura de lo que seria el vídeo que anem a veure. En primer lloc, vos vaig a parlar de lo que són les alternatives productives i quan una alternativa productiva se pot considerar que és eficient des del punt de vista econòmic. Quines són les condicions o les característiques que ha de complir. Després passarem a definir el concepte de productivitat, tant per una banda el que seria la productivitat global com d'altra banda el que seria la productivitat del treball. I per últim resoldrem un exercici de les proves de la PAU, concretament el de la convocatòria de juny del 2018, que és l'última convocatòria en la que se va plantejar un exercici relacionat amb els temes de la productivitat. Bé, en primer lloc anem a veure la teoria. Què és una alternativa productiva eficient des del punt de vista econòmic? Bueno, doncs la podem definir com a aquella alternativa productiva que té un menor cost econòmic. Per tant, quan tenim diverses alternatives productives i volem analitzar quina d'elles és la més eficient des del punt de vista econòmic, el que haurem de fer serà calcular el cost econòmic de cadascuna d'elles i direm que la més eficient econòmicament és la que té un menor cost. I per això el que hem de fer és calcular el cost dels factors productius. Tenim en l'empresa dos tipus de factors productius. En primer lloc està el factor capital. El factor capital se calcula a partir de les unitats del factor productiu, que serà el nombre de màquines que utilitza l'empresa, i a partir del cost del factor, que correspondrà a lo que seria el cost de manteniment de les màquines, que seria el cost de manteniment mensual de les màquines. Respecte al factor treball, que és el segon tipus de factor productiu de l'empresa, en aquest cas, les unitats del factor corresponen al nombre de treballadors i de treballadores que té l'empresa. I el cost dels factors correspondrà a lo que serien el salari que cobren els treballadors de manera mensual, el salari mensual dels treballadors. Respecte al tema de la productivitat de l'empresa, primer anem a veure què és la productivitat global i després parlarem de la productivitat del factor treball. La productivitat global fa referència al valor de la producció per cost dels factors productius. És a dir, estem parlant de el mateix volum de producció al menor cost possible.
i el seu càlcul se fa a partir de la relació o la divisió entre el valor de la producció i el cost dels dos factors, el factor capital i del factor treball. I d'altra banda, la productivitat del factor treball seria la major producció per persona treballadora. Hem de buscar aquella alternativa productiva que ens oferisca una major producció per persona treballadora. I el seu càlcul seria la divisió o la relació entre la producció, valor de la producció, i les unitats de treball. Ací teniu un exemple d'exercici de càlcul de la productivitat de les proves d'accés a la universitat. Com podeu comprovar, en la convocatòria de juny de l'any 2018 va aparèixer aquest exercici. Aquí teniu l'enunciat. Estem parlant d'una empresa, en aquest cas l'empresa El Més Saborós, que es dedica a la producció de gelats, que es planteja per al mes d'agost una producció de 240.000 unitats a un preu unitari de 2,50 euros. Ahí teniu una sèrie d'informació, teniu una taula amb el factor capital, el volum d'unitats del factor capital, les màquines, i d'altra banda el volum d'unitats del factor treball, que seria el nombre de treballadors, per a cadascuna de les tres alternatives. El que anem a fer és comparar tres alternatives i anem a veure, segons ens demana el primer apartat de l'exercici, quina de les tres alternatives és la més econòmica, és la més eficient econòmicament. En segon lloc, ens demana calcular la productivitat global de l'empresa per a cadascuna de les alternatives i determinar de les tres alternatives quina és la que presenta una major productivitat global. I el tercer apartat de l'exercici fa referència al càlcul de la productivitat del factor treball. També hem de fer un càlcul de cadascuna de les tres alternatives i determinar quina és la que té una major productivitat del factor treball. A partir d'ací anem a resoldre l'exercici. El primer apartat ens demana quina seria l'alternativa productiva econòmicament més eficient i que raonem la resposta. Per això, en primer lloc, com sempre vos comente en els vídeos que vos he passat sobre els exercicis de les proves de la PAU d'Economia de l'Empresa, el que hem de fer és determinar quines són les variables que necessitem per a fer els càlculs matemàtics. Per això hem de tenir en compte que per a determinar l'alternativa productiva econòmica més eficient, és a dir, aquella que té un menor cost dels factors productius, el primer que hem de fer és calcular el cost dels factors productius, que seria, d'una banda, el cost del factor capital i, d'altra banda, el cost del factor treball. Respecte al factor capital, hem de considerar les unitats del factor capital, que és el número de màquines que té l'empresa, i el cost unitari, que en aquest cas és el cost de manteniment mensual. I multiplicant els dos conceptes obtenim el que seria el cost del factor capital. Anem a fer el mateix respecte al factor treball. En aquest cas multiplicarem les unitats del factor de treball, que són el número de treballadors de l'empresa, per el seu cost unitari, que en aquest cas és el salari mensual. I d'aquesta manera obtenim també el cost del factor treball. En aquest exercici, el cost de manteniment mensual que anem a utilitzar per a calcular el cost del factor capital seria de 3.000 euros. I, d'altra banda, el cost del factor treball, el cost unitari, seria el cost salarial mensual, que serien 2.500 euros. Aquests valors es podem obtenir de l'enunciat del problema. De la mateixa manera, en la taula que apareix en l'enunciat del problema, tenim les unitats dels factors. Elles es mostren en la taula de l'enunciat del problema. Ja tenim determinades quines són les variables que anem a utilitzar per a fer el càlcul i ja podem procedir a calcular el cost dels factors productius de cadascuna de les alternatives. En el cas de l'alternativa A, tindrem que la unitat de factor de capital seria 4 màquines multiplicat per 3.000 euros, que és el cost de manteniment mensual, més el que seria el cost del factor treball, que serien 60 treballadors multiplicat per els 2.500 euros, que és el salari mensual. En total, 162.000 euros. Seria el cost de l'alternativa A. Operem de la mateixa manera per al cas de l'alternativa B, tindríem 8 per 3.000 més 40 per 2.500 igual a 124.000 euros, i de la mateixa manera calculem
el cost dels factors productius de l'alternativa C, que seria 12 per 3.000 més 30 per 2.500 igual a 111.000 euros. En definitiva, si comparem els costos dels factors productius de les tres alternatives, observem que el menor cost és el que correspon a l'alternativa C. Per tant, l'alternativa C seria la més eficient econòmicament. Així ja tindríem calculat el primer apartat del problema. Anem a calcular el segon apartat, que fa referència a lo que seria la productivitat global de l'empresa. Anem a calcular la productivitat global de l'empresa de cadascuna de les alternatives i anem a veure quina d'elles és la més eficient en el sentit que té la major productivitat global. De la mateixa manera que hem fet en l'apartat anterior, el primer que farem serà determinar les variables de la productivitat. En aquest cas, sabem que la productivitat global és igual al valor de la producció dividit per els costs dels factors productius, dels dos factors productius. En aquest cas concret, el càlcul dels factors, del cost dels factors, faríem exactament igual que hem fet en l'apartat A. Serien els valors que ja hem obtès en l'apartat A. I el que seria el càlcul del valor de la producció vindria donat per les unitats produïdes multiplicat per el seu preu unitari. En l'enunciat ens indica que les unitats produïdes equivalen a 240.000 unitats de producte i que el preu unitari de cadascuna d'aquestes unitats és de 2,5 euros. Bueno, ja tenim identificades les variables i el que anem a fer és a procedir a calcular la productivitat global de cadascuna de les alternatives. Respecte a l'alternativa A, tindríem que el valor de la producció seria 240.000 unitats de producte multiplicades per el seu preu unitari 2,5 euros, que serien 600.000 euros, dividit per el cost dels factors productius, que seria 4 per 3.000 més 60 per 2.500, que costa 62.000 euros. Aquest valor ja l'havíem calculat en l'apartat anterior. I tenim una productivitat global de 3,70. Operem de la mateixa manera per al cas de l'alternativa B. El valor de la producció és el mateix per a totes les alternatives, és a dir, els 600.000 euros. L'únic que va a canviar en cada alternativa és el cost dels factors productius. En aquest cas, l'alternativa B, el seu cost del factor productiu són 124.000 euros i tenim una productivitat global de 4,94. I per últim, l'alternativa C, de la mateixa manera, el valor de la producció és la mateixa que en el cas anteriors, 600.000, i en aquest cas el cost dels factors productius és de 111.000 euros. En definitiva, si comparem els tres valors que hem obtingut, veurem que el major valor li correspon a l'alternativa C. Per tant, és la que té una major productivitat global. Bé, d'aquesta manera tindríem resolt el segon apartat del problema. I passem, per últim, al tercer apartat. I en aquest cas el que hem de fer és calcular la productivitat del factor treball de cadascuna de les alternatives i determinar quina és la millor de totes. Bé, una vegada més, en primer lloc, identifiquem quines són les variables que anem a necessitar per a fer el càlcul de la productivitat, en aquest cas del factor treball. En aquest cas, la productivitat del treball ve donada per la divisió entre el valor de la producció i les unitats de treball utilitzades. El valor de la producció o el volum de producció són les 240.000 euros que ja coneixíem dels apartats anteriors. I les unitats del factor del treball són les que apareixen en la taula de l'enunciat. Tindrem un volum d'unitats o un número d'unitats de factor treball, que són el número de treballadors, diferent per a cadascuna de les alternatives. Bé, ja coneguem els valors de les variables, anem a calcular la productivitat del treball de cadascuna de les tres alternatives. En el cas de la primera de les alternatives, de la A, tindrem 240.000 euros, que és el valor de la producció, dividit per 60, que és la unitat de factor treball de l'alternativa A, 60 treballadors, total 4.000 euros. En el cas de l'alternativa B, el que fem és dividir els 240.000 euros, el valor de la producció sempre serà el mateix per a totes les alternatives, el que canvia és el número d'unitats productives utilitzades. En l'alternativa B, el número de treballadors és de 40, unitats productives 40, per tant, 240.000 dividit per 40, 6.000 euros. I en l'alternativa C, el número de treballadors és de 30, 240.000 dividit per 30, 8.000 euros. Bueno, doncs,
Quina de les tres alternatives serà la millor? Pues aquella que tinga una productivitat del treball més alta, que en aquest cas, una vegada més, és l'alternativa C. I d'esta manera tindríem solucionat també el tercer apartat del problema. Molt bé, doncs fins ací la resolució d'aquest exercici de la Pau sobre el tema de la producció i de la productivitat. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Si teniu qualsevol dubte o voleu fer-me alguna pregunta, podeu fer-ho en forma de comentari en el vídeo i jo vos contestaré. Bueno, pues moltíssima sort en els exàmens i endavant.